i que, a part d'haver-hi passat tota la seva infància, a partir de l'any 48 doncs va viure entre nosaltres i l'any 49 va començar l'inici de la publicació de la revista Taradell, que la va portar fins al desembre de l'any 80, quan va morir. Ell tenia la il·lusió de poder servir al poble no solament el que ell sabia i coneixia, que entre altres coses sabia escriure i sabia versificar, i a més sabia català en aquests anys era molt important per la cultura del nostre poble, sinó també al mateix temps ell, que coneixia el terreny de casa seva, que aquest terreny cada vegada va anar més lluny i més lluny i més lluny fins a arribar a cobrir tot el terme de Taradell. Ell era un home que li havia agradat la caça. Es havia explicat una vegada quan va veure uns esquirols, que ara no sé si n'hi ha per aquí. Sí? Encara se'n queden? Abans se'n veien molts, ara us celebro que n'hi hagi encara. No n'he vist cap de fa temps. Bé, doncs, a ell, una de les vegades que va veure uns dos esquirols que entre ells jugaven, i ell anava amb l'escopeta, va posar-la de cap per avall i la va retirar i mai més va fer de caçador.